Mentre l'Ajuntament d'Ascó es vol presentar com a candidata per acollir un cementiri nuclear, tot i la resposta d'alguns partits polítics, sembla ser, i de tota la ciutadania, aquí tenim a l'ONG ecologista l'Escurçó, que ve a denunciar que moltes indústries químiques estan incidint directament amb la qualitat del semen tarragoní. Molt bona nit. Des de la ONG Escurçó tenim avui el president, que és el Joan Manel Olivella. Molt bona nit. Bona nit. Parlem primer de l'informe, si et sembla bé. Perquè és un informe, jo ho anunciava al principi del programa, és un informe que es va presentar el 2008 per l'Institut Marquès de Ginecologia i Obstetrícia, un institut bastant reconegut, i l'exemple que ens posaven, que això és una classe mèdica per tothom, és que la qualitat de l'esperma tarragoní és baixa. Per què? Per la quantitat d'espermatozous, que en aquest cas seria de 61 milions d'espermatozous, i en contra, i fixant-nos en un altre lloc, per exemple, agafaven a Corunya, que estaven en 91 milions. Per tant, estem bastant allunyats d'aquesta qualitat d'espermatozous o de semen o de fertilitat, diguem-ne. Es va presentar el 2008. Tot i així, l'ONG Escurçó, ha sortit la notícia ara, que heu presentat una denúncia, però és que prèviament ja l'havíeu presentat. Doncs efectivament, nosaltres de seguida que vam veure aquesta notícia, els mitjans de comunicació, doncs vam pensar, bueno, a veure, per què tenim que aguantar, si això és cert, per què tenim que aguantar la gent de Tarragona aquestes mancances al teu propi cos? No tenim per què, i no tenim per què aguantar un efecte d'un determinat tipus d'indústria. Vull dir que l'informe també deia que era per causa de la contaminació i de la contaminació petroquímica. No era, per exemple, perquè molta gent deu pensar, escolta, no, però és que potser és per l'estil de vida dels tarragonins, que no sé, potser els agrada molt l'alcohol i el tabac i llavors incideix directament amb aquesta qualitat. El mateix informe diu que a l'estrès, el tabac i la beguda, doncs que no influeixen amb la quantitat d'esperma, sinó que era la contaminació. També hi ha casos, per exemple, a l'Ebre, que s'han detectat que determinats animals també són afectats, sobretot a flics, amb això. Si els animals estan afectats, doncs no ens estranyem que les persones també. El tema és que quan ho vam veure, de seguida vam dir, bueno, això es té d'aclarir, però es té d'aclarir molt bé. És una afectació a la gent. I ho van passar a Fiscalia. Afectació a la salut, directament. Ja no estem parlant de les butxaques, no, estem parlant de la salut de cadascun. Imagina't una parella que està preocupada, que no té un fill amb la il·lusió que té i que ara que pugui ser que és per la contaminació. M'ho trobo una injustícia, es té d'aclarir. Nosaltres ho vam passar al fiscal, instantàniament ho vam passar al fiscal, que investigués. El fiscal li va caducar el temps d'investigació perquè no li van passar els informes a temps, i a partir d'aquí nosaltres hem decidit, havent parlat també amb el fiscal, si era convenient, que tiréssim endavant una denúncia, primer penal, per veure si això pot arribar a ser un delicte, i si no és un delicte, civil, perquè podria ser el primer cas, si escau, d'una demanda, entre cometes, americana, com la del tabac, als Estats Units, doncs aquí a Catalunya. El que sí és cert és que les indústries químiques contaminen, i que aquesta contaminació afecta a diversos nivells socials. Contaminen poc, molt, unes més, unes menys, però en conjunt el polígon químic contamina. Això està claríssim. Parlàvem d'aquesta primera denúncia que es va interposar, m'imagino que al voltant de l'any 2008, quan es va presentar aquest informe. Tot i així, no és que es desestimés, sinó que va caducar el temps de 6 mesos per presentar els informes. Sí. O sigui, el fiscal va demanar informes, i informes a l'Institut de Toxicologia, va preguntar quins elements químics eren els que menguaven la capacitat reproductora de les persones. L'Institut de Toxicologia va retardar, després li va enviar, passat el plaç li va enviar, d'aquí que vam rebre aquells informes. A veure, això és un embrió. Això a Catalunya, i judicialment, aquestes demandes, aquestes denúncies judicials en tema de medi ambient, estem molt atreçats. A veure, hi ha molta jurisprudència amb assassinats, amb robatori, amb violacions, però amb delictes ecològics n'hi ha molt poc. I això és un embrió que se té d'anar fent. I per què estem endarrerits? Quina és la manca en la nostra justícia en relació als crímens de medi ambient? Per què? Perquè hem de demostrar la conseqüència directa? Perquè hi ha conseqüències que tothom ens diu, no? És que ho veurem d'aquí 1.000 anys, per exemple, o 100 anys, no marxem tan lluny. Però clar, és una conseqüència. Sí, a veure, nosaltres estem aquí suportant una contaminació. Aquesta contaminació la gent no es mor pel carrer.
ara, però sí que afecta la salut i pot ser que una persona en lloc de viure 80 anys visqui 75 o 60, però qui ho demostra això? Ningú estudia això. Van sortint informes. Aquells informes l'organització ecologista o entitats com nosaltres els van recollint, els van analitzant i amb fiscals que en teoria l'Estat fica per especialitzar-se en medi ambient, amb aquell fiscal també se li té de portar i dir segueix això, tira-ho endavant perquè potser ara estem fent un embrió que d'aquí uns anys serà normal. No, i serà normal. Com ara, si violen amb una noia, li fiquen 13 anys, d'aquí potser 25 anys, que hi haurà jurisprudència, si una química verteix alguna cosa, i sense pensar, i la gent ho trobarà normal, li ficaran tants anys. Però això s'ha de fer, s'ha d'anar fent. I aquest és un punt molt important, creiem, aquest cas del semen de Tarragona, per seguir-lo i a poc a poc. I per això vosaltres ara es va caducar aquest plaç, coses de la justícia que no s'entenen, i ara s'ha tornat a presentar una denúncia però per via penal. Via penal, sí. Primer intentarem la via penal i que s'investigui. S'investigui, que el fiscal investigarà junt amb el jutge que li toqui instructor i a veure fins on arribem aquí, que potser no s'arriba a cap puesto perquè no es detecta. Però nosaltres creiem que amb la informació que es reculli d'aquesta investigació s'obtindrà una base que per un futur curt, si n'hi ha un altre cas d'aquest tipus, ja hi haurà aquella base investigada. Però per tots els telespectadors i per mi mateixa, quins són els vostres motius, els vostres arguments pels quals dieu que realment hi ha unes indústries químiques que estan incidint directament amb el semen? Quins són els informes? Quins són aquestes indústries? Què és el que estan desprenent que afecta directament el cos humà? A veure, nosaltres acusem que hi ha una contaminació química. El que passa és que com el polígon químic de Tarragona són diverses empreses, és el que dèiem. Doncs quina és? No ho sabem. Falta la investigació. Qui desprèn aquella substància? No ho sabem. Que hi és? Sí. Que afecta? Sí. Però aquí no ho sabem. D'aquí per això venen les investigacions. A part, la missió d'una organització ecologista és senzillament buscar el benestar social en tema mediambiental. Aquests problemes, jo crec que les organitzacions de la nostra abast se'n tenen que preocupar. Vosaltres heu vist els indicis davant d'aquest informe sobre el semen, la qualitat del semen, que realment és bastant abismal la diferència entre el semen de Corunya i el semen de Tarragona. Tot i així em portaves un document que m'has ensenyat prèviament que certifica realment que Tarragona està contaminada. En quin sentit i on? Senzillament un document, aquí que l'ensenyo ara, que és una empresa del món agrícola, que es diu Coagro Group, que venen substàncies, això és una propaganda als pagesos de Tarragona, que venen una substància per neutralitzar la contaminació a les terres dels pagesos. O sigui, aquí fica... Llavors s'estava evidenciant que hi ha contaminació. Sí, o sigui, ja s'assumeix que les terres estan contaminades. Hoy, debido a la gran contaminació industrial, l'atmosfera, doncs ja ho expliquen i proposen un producte que es diu Antipollution Coagro per netejar els camps. Doncs, home, si ja venen... Ja el pagès, en teoria, s'ha de gastar ja productes per descontaminar el camp, doncs, home, si això ja ho venen empreses... Clar, i quins efectes han tingut els pagesos? Els hi han deixat de créixer el cultiu? Sí, aquí nosaltres hem vist efectes gravíssims. Per exemple, aquí us porto una fotografia de les avellanes, per exemple, del camp de Tarragona, com n'hi ha una varietat, la Corabel, que aquesta és en estat sana, i aquesta és amb camps al costat de les indústries químiques. Mira que l'avellana catalana ja té problemes pel preu amb Turquia, precisament. Imagina't si a sobre agreugem aquest problema amb la contaminació. Més difícil és encara la vida del pagès per poder vendre aquesta avellana tan petita. Exacte. Nosaltres el que sí diem és que a la conca del Francolí, les terres de Tarragona, allà alguna cosa passa. Alguna cosa passa. Que se té d'investigar, sí, però allà alguna cosa està passant.